Els seus tuits contra l'aspirant a la presidència del PP Balear, José Ramón Bauzá, han incendiat Twitter. L'exdiputat del PP per Menorca, Joan Carles Grau, ha revolucionat les xarxes socials en tot un seguit de durs missatges contra l'expresident del PP Balear amb motiu de la presència recent de Bauzá a Menorca el cap de setmana passat per promoure la seva candidatura a la presidència del partit. Grau es mostra irònic sobre l'èxit de la convocatòria Ciutadella i acusa Bauzá d'haver insultat, enganat i menyspreat molts militants. L'exdiputat menorquí no ha volgut fer declaracions a IB3. No vol parlar de la polèmica, diu, perquè es tracta d'un tema personal.